despotis del món. Polítics corruptes, el vostre consentiment els omplen les butxaques, que ho pagui el més innocent. Es preocuparan per tu, miraran pel teu futur, saben bé que és el millor, no la cultura del no. És mentida, la cultura sostenible és que la xutxana fa l'alegria ciutadana. Una gran moratòria i posarà la seva constructora línia d'alt d'atenció. És que no! Ja, qui és el més cabró? Autovia és transversal, horitzontal o vertical, van tallant el territori per poder cremar petroli. És mentida, la cultura sostenible és que la xutxana. La viurem i la patirem.